Bueno, he completat el tren a la pectoral. He fet com sempre, una de 20 amb 20 quilos, una de 10 amb 30 quilos, una de 10 amb 40, una de 10 amb 50 ja per començar l'entreno, 9, no, 8 amb 60 quilos de 10 repeticions i ara faré l'última de 50 quilos, aviam quantes puc fer. Vinga, avui he fet una sèrie més de 10 amb 60 i he completat a l'entrenament 60 quilos. Ara més endavant, d'aquí 2 o 3 setmanes, després de fer la primera de 60 quilos, miraré de fer una de 10 en 70.